Comencem. Esquerra Republicana ha reclamat un ple extraordinari a Vilafranca per rebutjar la sentència del Tribunal Constitucional espanyol. El regidor Pep Calar diu que una primera interpretació de la sentència deixa ben clar que ens trobem davant un xoc de poders legislatius i que, a més, representa la segona retallada de l'Estatut. Ahir a la tarda a la seu d'Esquerra a Vilafranca, el regidor republicà a l'Ajuntament Pep Calar presentava aquesta petició que faran arribar la resta de grups per tal de demanar que la propera setmana celebri un ple extraordinari per mostrar el rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut. Calar ha explicat que una primera interpretació d'aquesta sentència deixa clar que ens trobem davant un xoc de poders legislatius i, a més, representa la segona gran retallada de l'Estatut. Creiem que és un xoc de legitimació amb el poder legislatiu, no només el català, que també, i en primer lloc, i amb el poble de Catalunya, perquè ha passat per referèndum, sinó també amb les Corts espanyoles, perquè va ser un pacte entre les Corts espanyoles i el Parlament català el que finalment va resultar l'Estatut final. Per tant, ja venim d'una primera retallada, ara en tenim una segona, pensem que s'ha superat per baix el mínim que era d'esperar en un procés autonòmic i en un procés de reforma d'Estatut i, per tant, nosaltres mostrem el nostre més enèrgic rebuig a aquesta retallada. D'altra banda, Calar ha apuntat també que la sentència deixa en entredir la voluntat d'organitzar Catalunya en vegueries, ja que estipula que caldrà interpretar els articles 90 i 91 que fan referència a les vegueries i que, per tant, a expenses de conèixer quina interpretació se'n farà, no es mostrava gens optimista sobre el que en pugui sortir. No sabem en quin sentit s'haurà d'interpretar, però sí que sabem que en els debats que hi ha hagut al llarg d'aquests 4 anys, quan parlaven del tema de les vegueries, la reticència del tribunal era sempre a que substituís la província, que és el sistema de divisió administratiu espanyol, per un altre sistema, que en aquest cas és el català de vegueries. Per tant, creiem que deu anar per aquí, que per tant no es permetrà la substitució d'una administració per l'altra, amb el qual la idea que la llei actual, el projecte de llei, estava impulsant de simplificació administrativa queda entredit. Amb el ple extraordinari, Esquerra demana, d'una banda, mostrar el rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut i mostrar, d'altra banda, el suport a la convocatòria de manifestació unitària que s'ha anunciat de cara al proper 10 de juliol. Esquerra també manifesta davant la situació actual que es referma en la seva aposta per la consecució d'un estat lliure per Catalunya en el marc de la Unió Europea. De fet, considera la sentència un atac a la dignitat i a la llibertat de tots els catalans.